T'he fet un dibuix. És de quan voles. És superguapo el teu dibuix. Titi, és exactament així. Però escolta, Leo, com és que jo no et puc veure quan voles? No em pot veure ningú. És per això que és un secret. Bona nit, senyor alcalde. He enviat per internet un virus informàtic particularment destructor. Però tranquil, amb 1.000 milions de dòlars. Vostè el podrà aturar. Això és Nova York. Aquí no ens deixem impressionar per un sonar. Marie, pot ser perillós. Tinc al davant un policia de Nova York. Que fort! Jo el puc ajudar. Ja ho veurà. Molt bé, així t'asseus. Tanques els ulls i no et mous gens. Noi, el teu pla és fabulós. Si el que dius és veritat, la Maria ha de sortir d'allà. Però és que no em pots sentir. Ah, un pali en cadira de rodes. Em dic Leo. Tinc 11 anys. I tinc un secret. Sóc un heroi. Descobreix www.patmagic.cat.